Cava, que és una de les begudes que fa Nadal, que estarà present també aquests dies en diferents celebracions. Hi ha diferents varietats d'escumosos en funció també del temps de criança que passen a les caves. Avui la Laura Soler és a Sant Sadurní d'Anoia, on s'elabora un cava de llarga criança. Laura, a veure, explica'ns això, en què consisteix, com serà aquest cava? Hola, Helena. És un cava de llarga criança que ja existeix. De fet, el tinc aquí al costat. Són aquestes dues ampolles. És una ampolla que ha fet Gramona, de 12 anys de criança. Aquesta és la Brut Nature. I l'altra és aquesta altra... Ui, que no la trenqui perquè amb el preu que va, Déu-n'hi-do. I aquesta és l'altra ampolla que és Brut, també de criança de 12 anys. Què vol dir 12 anys de criança? Doncs vol dir que s'ha passat 12 anys a la cava reposant, a la cava on estic ara, amb una temperatura constant, amb una humitat constant, sense llum i amb silenci. De fet, per parlar d'aquest cava, qui millor que un dels membres de la família Gramona, que és en Xavier Gramona. Xavier, hola, bon dia. Hola, bon dia. Quines característiques té aquest cava que traieu ara al mercat? Doncs ho has explicat molt bé. S'ha estat 12 anys amb criança dintre l'ampolla i el que és més rellevant és que aquesta criança, no com en el vi tranquil, el vi negre o el vi blanc, es fa amb uns llevats a dintre l'ampolla. Aquests llevats li donen la complexitat, l'elegància, la finura que té un cava excel·lent, en aquest cas, gràcies a la llarga criança. De fet, ara estem en un espai molt singular d'aquí de la cava, que li dieu la sagristia. Què hi trobem aquí en aquest espai que està ple de teranyines? Doncs aquí a la sagristia hi guardem ampolles, unes poques ampolles de cada anyada, de cada collita, des de l'any 33, que les va començar a guardar el meu avi, fins avui. I això és lo rellevant. De fet, ara comencem a tastar, tenim un tast previst, d'ampolles de l'any 33 al 80 per veure com estan evolucionant. Són totes aquestes ampolles que estem veient plenes de teranyines i el líquid que hi ha dins és bo encara, sí. Això ara ho hem de comprovar, però en general hi haurà algunes collites que s'hauran mantingut en bon estat, unes altres no tant, i efectivament ara ho comprovarem amb un tast pròxim que farem. Tornant al cava que traieu ara al mercat, aquest cava de 12 anys, a l'Enoteca, explica'm una mica el procés, o sigui, com funcionen els caves per arribar a aquesta excel·lència? Bé, doncs, com potser alguna gent sap, o molta gent sap, la majoria de caves que bevem són caves relativament joves, són caves d'entre 1 i 4 o 5 anys, i ens trobem que en principi, l'excel·lència en el món del vi espumós està ve donada per la llarga criança. De fet, digue'm, perdona. Sí, ara aquí les imatges estem veient això, què és? Doncs mira, les ampolles han estat en rima, és a dir, en horitzontal, descansant, com tu has dit, durant molts anys, i en aquests moments estan a punt, falten pocs mesos perquè surtin al carrer, de ser desgorjades. És a dir, aquí traiem el llevat que ha estat durant tota la vida dintre la botella, això que veiem ara és el llevat, i aquí un operari molt especialitzat aconseguirà treure el llevat sense que salti tot el líquid, a pesar de les 6 atmosferes de pressió que hi ha dintre l'ampolla, i d'aquesta manera l'ampolla quedarà ja neta, transparent i preparada per ser etiquetada i sortir a que la disfrutin vostès al carrer. D'aquest cava Enoteca n'heu fet 3.000 ampolles. Per què 3.000? Evidentment, quan vas a buscar l'excel·lència i fas projectes de 14, una criança de 12 anys et porta a preparar la vinya, a preparar la collita. És un projecte llarg i no pots fer grans projectes pel cost econòmic que tenen 12-14 anys de vida sense saber com estarà el mercat d'aquí 12 anys i, per tant, es fan petites quantitats que després seran valorades precisament per la seva limitada edició, suposo. I pel que fa al preu? Bé, el preu, com acabo d'explicar, té molt a veure amb el risc que es corre al fer un projecte de tal envergadura i, evidentment, en el mercat no hi ha cap botella o cap ampolla en el món del vi espumós que assoleixi tal criança que no tingui un preu més baix. És a dir, que és d'alguna manera la manera de valorar el risc d'un projecte de molt llarg plaç i tota la feina que hi ha darrere.
És interessant explicar que abans de treure aquest cava al mercat heu fet un tast, no?, per tot el món. En aquest tast s'ha arribat a valorar per sobre inclús d'alguns xampanys francesos, no? Bé, el que hem fet és... Efectivament, hem organitzat tastos a cegues amb quasi bé 500 especialistes arreu del món durant l'últim any per convèncer-nos a nosaltres mateixos de l'excel·lència o del nivell d'aquest producte i de la capacitat que tenen els caves nostres d'assolir aquestes llargues criances que donen l'excel·lència, que estan directament relacionades en el món del vi espumós. I la veritat és que han sigut tastos molt exitosos que ens han portat a tenir ja el coratge de treure un cava amb aquesta criança al mercat i també d'encoratjar el resto del sector a que això sigui un principi que vagi portant a molts col·legues nostres a buscar, a prendre aquest risc tan difícil de decidir que posaràs estocs durant 12 anys o 14 o 15 anys, els que es puguin assolir, que es poden, en busca d'aquesta excel·lència. De fet, Helena, aquesta excel·lència em comentava el senyor Gramona, que ja tenen venuda un terç de la producció d'aquestes 3.000 ampolles, vull dir que està tenint molt d'èxit. L'Helena també li vol fer una pregunta des del plató. Sí, jo li volia preguntar a en Xavier Gramona si aquesta llarga criança també l'apliquen, per exemple, en el cava rosat, que vostès també en fan. Doncs miri, es podria, no s'ha provat. De fet, en el món del cava jo crec que és la primera vegada que s'assoleixen aquestes criances d'una forma consistent i permanent, amb un projecte de llarg plaç destinat a buscar l'excel·lència a través de la criança. I el cava rosat, per què no, és un bon candidat a ser un cava de llarga criança. Així d'entrada, i en el nostre país, a la nostra terra, el cava rosat es pren més aviat relativament jove. D'aperitiu. Però això no vol dir que no es pugui assolir. Efectivament, es pren bastant d'aperitiu. No necessàriament, és un cava, com vostès saben, ideal per prendre amb tot un àpat, també. Sí. El fet és que, de moment, tenim caves de 3 o 4 anys, com a molt. Sí, el que passa amb aquests caves és que el proves d'aperitiu i després dius, et vas animant i dius, mira, saps què? Ja segueixo tot l'àpat. Doncs moltíssimes gràcies, Xavier Gramona, vicepresident de Bodegues Gramona. Laura, no sé si volíeu afegir encara alguna cosa més relacionada amb aquest cava de llarga criança, aquesta iniciativa tan interessant. Helena, doncs no, només dir que aquest cava, com us he comentat, ja tenen un terç per cent d'aquestes ampolles, una tercera part d'aquestes ampolles col·locades. I una pregunta, fareu caves de més criança encara, de més anys de criança? Bé, la idea és perseguir sempre la millora i l'excel·lència a casa i en el món del cava. I, efectivament, no hi ha cap raó per no intentar continuar veient fins on poden arribar els nostres vins. No oblidem que és un vi blanc de llarga criança i que si l'estem podent fer és perquè tenim un raïm, el Xarel·lo, que és un raïm únic en el món, que només tenim aquí a la nostra terra i que és el raïm més antioxidant dels raïms blancs i que ens permet arribar fins aquí i probablement molt més lluny. Aquest és molt exclusiu, però ara per Nadal, clar, la gent no se'l podrà permetre a tothom, aquest cava. També hi haurà per totes les butxaques, no? Suposo? Home, evidentment hi ha caves fantàstics a un preu molt ajustat. Un Gramona Imperial es pot prendre per 16 euros. Quan un consumidor o quan un aficionat al vi vol arribar a provar el nostre cava és potser per veure fins a quins extrems un vi blanc de llarga criança, que és un cava, pot arribar a mantenir-se fresc i al mateix temps complex, fi i elegant com pretenem que sigui aquest. Doncs molt bé, moltes gràcies. Molt bé, gràcies Laura Soler des de Sant Sadurní d'Anoia i gràcies també a en Xavier Gramona i brindem perquè aquestes vendes es mantinguin.